Dels tres principis que van sortir de la Revolució Francesa i que han inspirat la nostra societat, el principal per mi és la igualtat, que és el que ha de presidir totes les relacions socials. Però no hem de caure en el parany que, com ens deia Orwell, en la granja dels animals, que uns siguem més iguals que uns altres. Per mi la igualtat és que la persona tingui els mateixos drets, els mateixos deures i les mateixes oportunitats, independentment del seu sexe, cultura o religió. Tenim que lluitar perquè des que naixem tinguem tots els mateixos drets i les mateixes oportunitats. Per mi la igualtat és els drets, les oportunitats i el cúmul de deures que tenim les persones i que no tinguin res a veure amb els prejudicis que ens creem en relació al sexe, en relació a les cultures, a les procedències, etc. Per mi la igualtat és un principi i com tots els principis depèn de com es desenvolupi perquè sigui efectiu. I tenen molt de pes els drets. Els drets garanteixen algunes coses, però de la mateixa manera que en aquest país en qüestions de llengua sabem què és tenir drets, passar de no tenir-ne a tenir-ne uns quants, però que com en el cas de la llengua això no garanteixi l'ús, el dret no garanteix la igualtat en el cas de la dona. Per exemple, una persona que ha estat agredida, el dret no li assegura que no pugui tornar a ser-ho, encara que la protegeixi. La vida bajo control calculada, sentimientos enlatados. Para mí la igualdad entre hombres y mujeres es algo tan elemental como que todos los seres humanos somos iguales. El problema es que durante mucho tiempo las mujeres hemos intentado parecernos a los hombres en muchas cosas. Y nuestro mundo contemporáneo, como decía Juan XXIII, nació huérfano de madre, solo con criterios masculinos creados a lo largo de la historia, donde lo importante es el poder mandar sobre los demás y el poder decidir sobre los demás, o fundamentalmente sobre las demás, y de ahí vendría todo el tema de los malos tratos, algo con lo que hay que cambiar ya. El que m'agradaria més dir avui, en aquest moment, és que no m'agradaria despertar-nos com aquesta setmana. Ens vam despertar un dia i vam saber que hi havia 4 víctimes de violència de gènere. Això és anar a casos extrems i no en val el factor sort. El factor sort que a casa meva no passa, sort que en el meu poble no passa i sort que en el meu entorn no passa, perquè passa molt a prop i ens hem de conscienciar, i la igualtat per mi és això, passar que no passi ja, tot això, que no n'hàgim de parlar més i que tot això quedés en l'oblit i ajudar tots a aquesta causa. Per mi la igualtat és respecte. Tenir igualtat és que hi hagi respecte entre uns i altres. La igualtat no és que uns tinguin més drets, sinó que tots tinguin els mateixos drets, tant sigui diferent raça, diferent sexe, diferent edat, és igual, que tots siguem iguals. Per mi la igualtat és un projecte de vida en comú on a l'altre no importa ni el seu sexe, ni la raça, ni el color de la pell, on sí que importa és la diversitat de la persona i el respecte a l'altre, en el qual és valorat pel que és, perquè és una persona. La igualtat entre homes i dones és molt maco això, i molt fàcil de dir, però una mica més difícil d'aconseguir. Segurament la gent jove ho té molt més clar que l'hem tingut nosaltres, però gràcies a Déu tot va canviant i la gent va mentalitzant en respecte de que s'ha de millorar la vida i s'ha de millorar respectant-nos i sabent cedir d'uns i dels altres i així poder arribar a un compromís de convivència i d'amor. Tinc 52 anys, en aquests 52 anys el canvi de la dona ha evolucionat molt, al meu punt de vista moltíssim, i si haig de definir la igualtat per mi, no seria en tot cas en camp de treball, que llavors ja suposa ambicions personals, fites personals, sinó que seria amb el gènere de l'homosexualitat, la igualtat per homosexuals i heterosexuals, amb la qual penso que si quan s'arribi a aquesta igualtat amb normalitat, quan siguin acceptats lesbianes i gais amb normalitats que som els heterosexuals, existirà la igualtat per la dona o l'home o el gènere. Per mi tots som iguals, però hauríem de ser-ho.
realment no em considero desigual o igual que un altre perquè depèn de les circumstàncies. O sigui que és un absurd tot plegat, no? Però no sóc dels que es diuen masclistes o dels que es diuen feministes, perquè crec en la gent. Crec en la gent no perquè sigui d'una raça o dona o home o de qualsevol lloc, tingui que ser diferent, sinó que són realment iguals, haurien de ser iguals. I el problema és que nosaltres no els considerem iguals i aquest és el greu problema. Per mi la igualtat és respecte, la igualtat és ganes de compartir. Compartir totes aquelles coses que un sent, que un desitja i que un creu que haurien d'estar així, un cantó, un altre, i posar-les en comú. Per mi la igualtat és molt important perquè vol dir que hi ha moltes idees i moltes coses que podem dins els uns als altres per fer-ne una per tots plegats. I love Java, sweet and hot. Whoops, Mr. Motto, I'm a coffee pot. Shoot me the pot. Per a mi la igualtat són oportunitats laborals per igual, tant per homes com per dones. Amb l'aspecte familiar ha millorat bastant, els homes ja col·laboren bastant envers en mans. Ara, amb l'aspecte de treball, segons el que jo conec a la feina meva, encara hi ha bastanta discriminació amb els jornals. Un home pot treballar potser menys o més que una dona i sempre cobra més que les dones. Jo només vull dir que des de l'any 74 que vaig entrar a treballar, em vaig incorporar al món laboral, jo vaig veure que hi havia diferències, que la gent no tractava igual als homes que a les dones, malgrat que jo sempre m'he considerat com a persona, sense ser res en especial, però veia que de cara en fora no era el mateix, que hi havia persones que sí que pensaven com jo, però altres no. Aleshores, tots els meus esforços durant aquests anys han sigut d'intentar que aquesta diferència quedés anul·lada, que hi hagués la igualtat. Amb l'igualtat passa igual que amb el feminisme. Penso que són termes dels que se n'ha fet mal ús i moltes vegades abús. Jo prefereixo parlar de valors. Els valors formen a les persones i penso que com a formació no fa distinció entre sexes. Doncs bé, sobre la igualtat això, que bàsicament és un debat que és necessari que es creï perquè fins ara no ha existit i actualment, encara que es vulgui amagar o dissimular que la igualtat existeix, en el nostre subconscient, igual que en un subconscient social, segueix existint aquesta desigualtat. Quan naixem ja naixem d'una manera que ens porta, l'educació social ens porta a ser, en el fons, una mica, tothom és una mica masclista en els seus costums. La igualtat és una cosa que s'ha d'anar fent el dia a dia. Aquesta és una de les veritats. I el dia a dia vol dir, per exemple, matrimonis casen, doncs s'han de repartir les feines de la casa. Igual que com eduques el nen i la nena. La nena ha de jugar sempre amb la nina i el nen amb el camió, per exemple. O les nenes també han de tenir llibertat. Diu, no, mira, el camió també m'agrada perquè també és divertit. Jugar amb un camió i el nen jugar potser amb una nina també li deu agradar. No ho sé jo. Jo penso que amb l'educació és una cosa que es necessita sempre posar-la al dia. Posar-la al dia vol dir compartir. Doncs jo penso que no som iguals. Realment penso que la gran cosa que tenim és que som diversos, som diferents. Ara bé, realment el que ens hauria de preocupar és tenir igualtat en els drets i en els deures. La igualtat ha de ser també en l'accés a les oportunitats. Però la diversitat és important. Jo crec que això és fonamental no confondre-ho, no? Jo no crec que existeixi la igualtat perquè no som iguals, físicament, ni de forma ni de fons, però sí que crec que hauríem de tenir les mateixes oportunitats i les mateixes possibilitats i, evidentment, els mateixos drets. Però parlar d'igualtat plena i absoluta és que no som iguals, mai podria haver-hi igualtat, no sé.